Bueno, estem avui esmorzant, etapa 2, en aquest pintorèstic hotel que sembla quasi bé noucentista o modernista, perquè, com podeu veure, les làmpades, hi ha un piano aquí a la cantonada. Bueno, i veieu el que estic esmorzant avui de règim, ja aviam si aguantem l'etapa. Estic aquí amb l'amic company Joan d'habitació. Vinga, gana. Ell està menjant allí i s'està posant les botes. Bueno, avui etapa bastant dureta, només començar ja tenim una etapa crono i després baixem i tornem a pujar una altra etapa crono amb no sé quants metres de nivell, però una passada. A partir d'aleshores hi ha tot baixada, o sigui, hi ha 50 quilòmetres de batalla dura. Espero que el cos m'aguanti i les cames també. I avui molt de tranqui, en plan cargol, com diu el Oriol. Adéu! Puja tothom a peu, això és la Collada Verda. Venim de Camprodon, portem res, 7 o 8 quilòmetres només, i la pujada és espectacular. Veieu? Aquí tothom està fent-se la foto. I bueno, encara ens falta una mica. Thank you.
Sí. Estem pujant a Camp Centelles o Camp Sencelles o alguna cosa així, no ho sé. Vale. I allà començarem en aquest poble.